El Sant Jordi d'aquest 2020 ha estat del tot diferent arran de la pandèmia. Tot i això, des del consistori reusenc consideren que s'ha aconseguit assolir certa normalitat amb un seguit de propostes i continguts online. Aquestes eines s'han convertit en un recurs que de ben segur es repetirà mentre s'allargui el confinament i les mesures per frenar el coronavirus. Des de la Regidoria de Cultura creuen que podria donar-se com a precedent per a celebracions com Corpus o Sant Joan. Tot i això, destaquen la incertesa d'aquestes dates. El que hem fet és utilitzar unes eines que tenim al nostre abast per treure-li el màxim partit possible i per tal de minimitzar allò que és més desagradable d'aquesta situació. Per tant, veient-ho així, doncs, evidentment, sí, serà un precedent, però no com situacions incompatibles o com a eines incompatibles, sinó com a eines que han de sumar. A la vegada, el regidor ha reconegut que més enllà de llibreters i floristes, quedar-se sense un Sant Jordi a peu de plaça també suposa un contratemps per a moltes associacions i entitats locals. També si ens perilla, doncs, per exemple, barraques o si ens perilla en altres moments, doncs algunes d'aquestes poques fonts d'ingressos doncs segurament posen en molt de risc algunes d'aquestes entitats. Sortosament són entitats amb una història, una tradició, una força social que fan pensar que sobreviurem a qualsevol embat. Requesens defensa que Sant Jordi es pugui celebrar el 23 de juliol per tal de reviure la cultura local.